A jugar amb en Titó i els Falalà. A jugar a metges. Ja et tinc, Tritó! Ja et tinc! T'he tocat! M'has atrapat! Molt bé. Ara faràs tu, Tritó. Oh, sí? No per gaire temps. Supervelocitat secreta del Montsec. Cap a mi! Salent, Ruki! Ai, Tritó! Està bé, em rendeixo. Mentida! No m'ha atrapat! No! No! Ei! Ruki? Estàs bé, Ruquicorn? T'has fet mal? Tranquils! Estic bé, no em passa res. Només m'he donat un cop a la banya. Què m'has fet? Ara sóc de llana? Bé, potser sí que em passa alguna cosa. Vigila'ls! Per poc! Ruquicorn, què et passa a la banya? M'has convertit en un suricata! Crec que haver fet una rascada i crec que la màgia s'escapa per allà. Potser l'hauríem de portar al metge, no? Tens raó, Tritó! Os Bru, solucions brutals! Ai, què deu construir? És una ambulància! Soc l'ambulància i vinc a ajudar la gent amb la sirena encesa i corrent com el vent. Corre, Ruquicorn! Puja! Sí, os! Sí! El Ruquicorn ha encongit l'ambulància. I ara l'ha fet gran una altra vegada! Ens veiem al metge! Fins ara! Ja som aquí, os! La banya del Ruquicorn continua fora de control? Sí! Continua fora de control! Ho sento! Tranquil, Ruquicorn! Aviat vindrà el metge. Titó, Falalà! Jonsi? Titó, Falalà! Oh! I'm okay! Titó! Jonsi! Pim, pam, ui! I'm the doctor! Tu ets el metge, Jonsi? Oh, yes! And I will cure that magic horn! Què dius, Jonsi? Que curaràs la banya màgica del Ruquicorn? Com? I'm going to look for something! Què vas a buscar, Jonsi? Bye-bye! See you now! Oh, no! Ara li he disparat un raig màgic al doctor Jonsi! No pot ser! L'ha convertit en el Jonsi de veritat! What? I'm real! Mira, torna a ser el doctor Jonsi! I has de fer alguna cosa, doctor! Això no pot continuar així! Yes! This Band-Aid is the solution! Dius que aquesta tireta és la solució, Jonsi? Oh, yes! You'll see! Oh! Ei, en Jonsi tenia raó! La tireta no deixa que se m'escapi la màgia! Moltes gràcies, Jonsi! You're welcome! Jo no voldria tallar aquest moment tan bonic, però t'importaria tornar-nos a la nostra forma habitual, Ruquicorn? Ai! És veritat! Ara mateix, Joca! No tinc una vareta, però tinc una banyeta! Sí!
Ja no sóc tallana! Ni jo un ànec de goma! M'encanta la teva màgia, Rookie-Corn. Ai, gràcies, Titó! El dia d'avui ha estat una passada. Ja podem anar a descansar ben contents. Som-hi! Les joguines ja s'han divertit. Deso i endreço, deso i endreço. Les joguines ja s'han divertit. Se'n van a Finones i tot polit. Les joguines ja s'han divertit. Deso i endreço, deso i endreço. Les joguines ja s'han